coses que no anem. Aquest cap de setmana arriben als cinemes quatre estrenes de gèneres ben diversos, una miqueta a gust de tothom. La primera de les pel·lícules arriba de la mà del polèmic Lars von Trier amb Anticristo, un film presentat al Festival de Cannes, on va rebre fortes crítiques pel contingut de sexe i sang i fetge, un fet que ha provocat que arribi retallada a molts països. La comèdia es presenta al Mundo de los Perdidos del director Brad Silverling. La història parla d'un professor que inventa una màquina que permet viatjar a través del temps, amb la que aconsegueix anar a un món on hi van a parar els objectes perduts, una dimensió desconeguda. No hay peligro inmediato, repito, no hay peligro inmediato. Cierra la boca, por favor. ¿Algo en otra vida? La tercera de les estrenes té com a protagonista la coneguda Uma Thurman amb la pel·lícula La vida ante sus ojos, un drama que arriba molt tard a Espanya, ja que s'estrenava l'any 2007 als Estats Units i que finalment arriba aquí. La temàtica gira entorn a una matança a l'institut d'un barri de Connecticut. Vamos, chicas, ahora tenéis que escoger. Esta semana, 15 años después del trágico suceso del Instituto Hillview. La quarta oferta és On Bank 2, la segona entrega de la pel·lícula La leyenda del rei elefante, amb molta acció i lluita a l'ordre del dia per una banda i poc contingut per l'altra.